¿Queréis sentaros ahí como es más cómodo? ¿Os queréis sentar ahí como es más cómodo? Sorry. No vas a entrar. Vamos juntas porque ella va a Vinaró. No. Te voy a comentar, ¿sabes el teléfono de la madre de un chico que toca el teclado del grupo de Atlético Aprendidos? No tardes, Mario. Sí, sí. ¿Vaig que plogui, tu. Promogut per l'Associació Aldivila, en el marc de la Fira al carrer de Cambredó, este festival té per objectiu promoure els joves del poble, de les Terres de l'Ebre i també dels Països Catalans, vinculats a la creació audiovisual. Esta nit la dedicarem específicament a Cambredó. És una de les danses més antigues, més esteses pels països catalans i és un ball molt pausat que permetia que les parelles poguessin parlar entre elles. Molts balls plans van acompanyats d'unes corrandes al final, que és tot el contrari, que és el ball a córrer.
marcava algo, o sigui, això te marcava i era quan sabies, no ho toques, era quan sabies de l'això. Que moltes vegades, si ajuntaves, massa, se cremava. Se quedava, era com una soldadura, diguéssim, se quedava pegat. I se la va comprar. Me penso que la va comprar quan la comprés ja per al Cine Nou, quan va fer el Cine Nou. Les pel·lícules t'arribaven, me penso que eren en 2 rotllos. I ells ho convertien en 3 o 3 i mig per a ser més portadors. Llavors, ell tenia aquí dalt, tenia el rotllo, passava per aquí, però només ho feia passar, passava per aquí i baixava. Llavors aquí plegava. Llavors el bonic era quan havien d'empalmar, i jo acabava pujant allà dalt, i mon tio estirant pel·lícula pen terra, perquè li donés temps a trencar-la i empalmar l'altra sense que, saps? L'acetona llevaves un trosset de pel·lícula d'una banda i un trosset de l'altra. Llavors l'empalmaves. Allò es fonia. I allò feia com un empalme, però és que llavors havies de trencar pel mateix costat. Els senyors, les pel·lícules haurien estat tallat 40 vegades. O sigui, el que es tractava era de tallar sempre del mateix costat. I ella llegia que volen ficar de fer-les ja directament via satèl·lit. O sigui, des dels Estats Units mateix, tu contractaràs la pel·lícula a la casa i ells diran quina hora la vols. Quina va ser la primera que va fer? I del títol, no. El tipus de pel·lícula, no. També pues, era una obligació i una devoció a la vegada. Obligació pel reconeixement als mèrits d'una persona durant dècades i devoció perquè, evidentment, el nostre plaer és promoure les iniciatives cinematogràfiques, artístiques i literàries de qualsevol campredonenc i el reconeixement d'aquells que ja ho han fet durant dècades. Allò estava així, I de la gent anava al ball. La gent gran. Quan hi havia així ball d'orquestra, que havia dit l'orquestra, allò s'omplia. O sigui, que la gent anava al ball. Jo vaig quedar a la casa. Aquell dia el Maraude, el de Germana Pedro. Mirant la pel·lícula, m'ho sentim així, toca fora a les 4 i 5. I era un pare, senyor Ramon. Diu, i com vaig en baix. No es pot apareix que que diu? Això no es fa, això. I com el senyor Ramon, dic que teníem gana, hem anat a fer el vermut. Al bar de vostè, dic, una casa dels diners allí. Tot se quedava a casa. Dic, una casa dels diners allí. Diu, pues bueno, passeu, però que no passi res d'això, La hòstia sí que mos veurà. I vam mirar. I quan estàvem mirant la pel·lícula, m'ho sentim així.